i benvinguts avui a una resposta encara en confinament. El psiquiatre i escriptor estatunidenc Frantz Fanon va dir: la tortura és una modalitat de les relacions entre els ocupants i els ocupats. El coronavirus ha cobrat avui una altra víctima. L'expolicia espanyol Antonio González Pacheco, anomenat Billy el Niño, torturador franquista, possiblement un símbol no només de les tortures, sinó sobretot també de la impunitat en què ha pogut viure durant els anys de la transició i fins ara, fins al moment de la seva mort. No només va gaudir d'impunitat absoluta, sinó que fins i tot va arribar a rebre 4 medalles, 2 d'elles en període democràtic, que li van arribar a representar fins a un 50% d'augment de la seva pensió. La justícia argentina va intentar extradir-lo i jutjar-lo pels crims comesos durant el franquisme. Mai ho va aconseguir perquè la justícia espanyola sempre ho va impedir. Les darreres dades que tinc dels morts pel Covid-19, canviants a cada moment, ens diuen que hi ha hagut fins ara 12.427 morts als Països Catalans, 10.831 d'aquests al Principat, 26.070 morts a l'estat espanyol i més de 250.000 arreu del món. Totes les morts són lamentables, algunes diuen que inevitables, llei de vida, però sempre hi ha morts diferents, morts acompanyades d'amargor, de desconsol, morts encara segurament molt més tristes. La majoria de les morts a causa del Covid-19 són morts particularment carregades de tristor, d'amargura, perquè es produeixen en plena soledat. Per als familiars i amics ha estat impossible acompanyar l'avi o l'àvia, el pare, la mare, els germans, els amics. La immensa majoria de morts pel Covid-19 han passat els seus darrers moments en aquest món en solitud. Llegia en algun lloc: el pacient amb símptomes severs és embarcat tot sol en una ambulància, sense acompanyant, aïllat en una habitació o a la UCI, sense poder tenir contacte amb l'exterior per por del contagi. El malalt, doncs, ha d'anar deixant passar les hores, els dies, en soledat, només en companyia dels seus pensaments, dels seus sentiments, de les seves angoixes, de les seves pors. Si finalment el malalt empitjora i mor, la notícia la reben els familiars més directes per telèfon. I per finalitzar aquest darrer camí, el comiat final, el funeral, serà també en la més estricta soledat. Guardem, per tots aquests morts, un petit racó en el nostre cor. Montserrat Roig, del seu llibre Un pensament de sal, un pessic de pebre, va deixar escrit: cada dia, cada minut, algú se'n va, i amb ell se'n va una part del món. Saw you in heaven, would it be the same if I saw you in heaven? I must be strong. I ara, la Clara Ardèvol amb la frase de la setmana. La frase d'aquesta setmana és de l'escriptor i humorista nord-americà Mark Twain i diu així: no discuteixis mai amb gent estúpida, t'arrossegaran al seu nivell i allà et guanyaran amb l'experiència. Que tingueu molt bona setmana i sobretot, cuideu-vos molt. Gràcies Clara Ardèvol, una abraçada virtual i una abraçada, com sempre, als nostres productors Xavi Portet i Josep Pedrol, tota la gent de TV Llobregat, i a tots els nostres espectadors que de moment no ens poden veure a través de la televisió del plató de BTV. Marxarem, com sempre, perquè no ho podem oblidar mai, amb el pensament posat en tota la nostra gent, la que pateix repressió, la que pateix exili, la que pateix presó. Els volem lliures i els volem a casa. Esperem que ben aviat puguem tornar amb tots vosaltres des dels platons de la televisió.
Mentrestant, cuideu-vos molt i que tingueu molt bona feina.